Hola, bueno, asistem per comentar-vos la prèvia del partit Espatxem Club Bàsquet Benigànim contra Genovés. Esta setmana juguem la tercera jornada de la segona fase, desplacem fora a la localitat de Genovés. Presenta un partit complicat, com sempre, perquè Genovés és un molt bon equip, però les nostres intencions és continuar millorant, ser com lo màxim competitives possibles i treballar perquè l'equip que està conjuntat busquen sensacions bones, ja que des de fa 4 partits les tenim. Falta confiança, ens falta una miqueta que tinc de sort de cara al canasta, però la veritat que aquestes sensacions són molt bones i crec que anem a fer un bon partit.